Bon dia, bona tarda, bona nit, independentment de l'hora que ho estiguis veient, com sempre. Bon dia, bona tarda, bona nit. I benvingut de nou, benvinguda de nou en el tutorial en català de Visual Basic. En aquest episodi o en aquesta classe el que veurem són les instruccions de bucles do, loop i el while, funcions i procediments, i un exemple, i com sempre de la mà de la documentació de Microsoft. Els enllaços us els deixaré a la descripció del vídeo. I abans de continuar amb l'explicació, us vull dir que en l'anterior classe i quan faci el vídeo, també al final d'aquest vídeo està, però ho torno a explicar ara, d'acord? Em vaig confondre amb el càlcul, que potser algú ja ho va veure. Aquí, en el codi vaig posar 601 i és 1201. Per què? Perquè és el menor menys el menor. I el valor menor del rang que estem fent nosaltres és el menys 600. Llavors, menys per menys és més. Llavors, és 600 més 600 més l'1. D'acord? Disculpeu aquesta errada, em sap greu. I ara, quan fas un cop acabada l'explicació de la documentació i faci el codi, això estarà malament. Però quan us mostri el resultat torno a explicar, ho explico ara i ho explicaré al final, d'acord? Que vaig tindre aquesta errada, disculpeu. I bueno, espero que gaudiu de l'explicació i continuem entrant als enllaços de Microsoft, d'acord? Doncs obrim el Microsoft, els documents de Microsoft, val? Les pàgines, les planes web, els enllaços els posaré a la descripció del vídeo, val? Llavors parlarem dels dos bucles, del while and while i el do loop, i les funcions i els procediments, veiem com es fa en el Visual Basic i us diré la diferència entre una funció i un procediment, d'acord? Llavors el while and while és un bucle, és un altre tipus de bucle com el for o el for next o el for each, i la sintaxis és aquesta. Fiquem una condició, com les condicions de l'if, doncs posem una condició i el que hi hagi aquí dintre s'anirà repetint, d'acord? Llavors, per entendre millor aquest exemple, per entendre millor aquest bucle, el que faré és agafar l'exemple de l'anterior classe, que era dos vectors. Llavors, amb el vector, en comptes d'un for next, un while and while, i en comptes d'un for each, un do loop, per entendre els bucles, d'acord? Aquesta és la sintaxis, perquè es quedi clara. També teniu exemples, d'acord? I, com sempre, jo en les descripcions del vídeo us posaré l'explicació, d'acord? I aquí el do loop. El do loop, la diferència entre el while és que al while hi ha una condició prèvia. Si aquesta condició, si anem entrant al codi, va per aquí, si aquesta condició no es compleix, no entraria. Hi ha una condició prèvia per entrar en el bucle. En canvi, en el do loop és semblant, l'únic que la pregunta la fem en el loop. Es pot fer en el do while, però per això ja tens el while. No, es pot fer, però per això ja tens el while. Llavors fas el do, val? Aquí et diu les dues sintaxis que permeten, però aquesta sintaxis és aquesta. Llavors la gent ja utilitza el while, no utilitza aquesta. El do loop s'utilitza més aviat amb aquesta segona sintaxis, que qui vulgui utilitzar aquesta, això és a gustos, però segurament trobareu més vegades aquesta que no aquesta. D'acord? Jo us ho dic perquè ho sapigueu. Llavors és el do i entrem directament i la condició es pregunta al final. Farà això?
fins una condició que nosaltres vulguem. La diferència entre el while i l'until és que el while seria mentre i l'until seria fins. Si, per exemple, nosaltres volem que això es repeteixi dues vegades, nosaltres podem dir fins que, o sigui, loop until sigui un 2 amb un comptador, o podem dir mentre sigui menor que 2. Això seria la diferència entre el while i l'until. I el mateix, el que vulguem, que volem ficar el while, que volem ficar loop until. L'únic és que hem de pensar quina condició volem fer i quantes vegades i utilitzar una o l'altra. Una no és millor que l'altra, és a decisió del programador. D'acord? Jo el que faré és, com el while ja és el mentre aquí, jo us ensenyaré el loop until, d'acord? Com sempre, aquí hi ha exemples i una explicació més clara, que us la posaré en el vídeo de descripció. La funció, les funcions i els procediments. La diferència entre... Per què s'utilitzen les funcions i els procediments? Ara nosaltres estem fent codis molt senzillets, però imaginem-nos que volem fer una acció que se repeteixi moltes vegades. Clar, podem ficar-ho moltes vegades de seguit de dalt a baix, o podem dir, ostres, doncs faig una capseta de codi que com sé que sempre es repetirà, la faig en algun lloc i llavors quan la necessiti la crido. Per exemple, mira, faig una funció que em recorri un vector, d'acord? Ostres, però clar, aquest for es repeteix molt. Doncs mira, faig una funció allà dintre i llavors quan la necessiti crido a la funció o al procediment, d'acord? Les funcions i els procediments tenen hòstia, aquí sí que no hi ha. Hòstia, que raro. Estrany, aquí sí que està la declaració, però aquí, conversion string. Espera, que potser no he trobat bé funcions. Crec que... No, crec que ho he buscat malament. Mètodes... Disculpeu, m'estranya, M'estranya. Aquestes són funcions, però funcions ja creades. Però funcions... In this article... Són les funcions... Doncs mira, no és culpa meva, bueno, ja ho he vist. Aquí estaria d'explicar les diferents funcions que ja n'hi ha, però s'ha d'anar aquí. Doncs ja, mira, m'havia posat malament l'enllaç, és aquest el correcte, disculpeu. Llavors, tant les funcions com els procediments tenen l'apartat dels paràmetres, d'acord? Tenen un nom, tant en la funció com el procediment, l'únic que una se li diu funció, l'altra se li diu sub, els procediments els diuen sub, i aquí dintre tenen unes instruccions que després nosaltres quan vulguem les cridarem pel seu nom. I si tenen paràmetres els hi passarem paràmetres i si no tenen paràmetres no els hi passem paràmetres. D'acord?
La diferència és això, al tipus. Les funcions sempre retornen un tipus, d'acord? I llavors sempre tindran un retorn. Per exemple, imaginem-nos que volem fer un càlcul volem una funció que faci el teorema de Pitàgores, no? Els costats d'un rectangle al quadrat, la suma dels costats al quadrat és igual a la hipotenusa al quadrat i la seva arrel quadrada. Doncs imaginem que tenim una funció, li passem al costat A i al costat B i ens retorna la hipotenusa. Aquí faria els càlculs i ja estaria. I llavors faria el retorn del valor que vulguem que retorni. En aquest cas el faríem double o float, d'acord? I els paràmetres que recolléssim també serien o dobles o floats, d'acord? O singles o doubles, d'acord? Que ja no me'n recordava del llistat de tipus que té Visual Basic, m'he confós. De tipus decimal i retornaríem un decimal. Fem la suma al quadrat, tal, pam, i retornem el valor. I, per exemple, li podem dir com a nom càlcul hipotenusa de triangles, d'acord? I com a paràmetres dos costats. I retornem el resultat. Llavors nosaltres a un altre lloc li diem que les diferents funcions i agafaríem els resultats. I com a procediment imaginem-nos que volem mostrar els resultats d'això. Imaginem-nos que hem fet 3 triangles, ho hem guardat en un vector i ho volem mostrar. Passem com a paràmetre el vector i el mostrem i ja està. Imaginem-nos que el vector ara en té 3. Doncs són exemples, que ara se m'estan ocorrent. Com no cal que retornem el valor, sinó que ho volem mostrar per pantalla, aquí faríem un console bright line i ja estaria, d'acord? Nosaltres el que farem en l'exemple, que ara ho veurem, serà modificar els for each, el for next i el for each perquè veieu els diferents bucles, una funció que el que farà és crear el que farà és recollir un vector, l'omplenarà i el retornarà. I el procés el que farà, el sub, el que farà és retornar els valors. Llavors retocarem el que vam fer a l'anterior classe, d'acord? Un dels vectors i a vosaltres per feina el que us deixo és que ho feu tot. O sigui, jo faré una part, que serà els dels ins, i vosaltres feu l'altra part, que ens recordem que també us vaig deixar per feina que sortissi la pantalla més maca 1, 2, 3, 4, si ho heu fet bé i si no, també, això ja és cosa vostra, jo us ho recomano perquè així també practiqueu, i jo ara el que faré és fer 2 funcions d'una i jo per feina que feu el mateix, però amb la funció de tipus string, d'acord? Doncs ja, això seria la teoria. Si voleu aprofundir, jo us deixaré els enllaços a la descripció del vídeo i anem cap al Visual Studio, que ens està esperant. Doncs estem aquí amb el Visual Studio Community, amb l'anterior codi, i el que faré és aquest vector, en comptes d'emplenar-lo aquí, ho faré en una funció i en comptes de mostrar-ho aquí, ho faré en una funció. Llavors, el main el que farà és cridar aquestes dues funcions, d'acord? Llavors, jo el que us deixo per a vosaltres és fer l'altre vector i que l'ompli, d'acord? Doncs comencem. Primer que faré jo és comento les línies, que hi ha aquest botó d'aquí, que el podem prémer i ens les comenta totes. I ara faré el mateix amb aquestes dues, d'acord? Un cop fet, començo a fer
la funció que és función, el tip... perdó, és que sempre em confonc a vegades amb els llenguatges, perdoneu. Ara ve el nom, que li podem dir, jo li dic aquí, crear vector, per exemple. Obrim i tanquem parèntesis, as integer vector. D'acord? Funció, nom, i de moment no passem paràmetre, retornarem a un vector. Llavors faré una dim vector funció crear, per exemple, perdoneu, as integer de 9. D'acord? Dim funció d'integer de 9, disculpeu, lapsus, i dim comptador de vector és igual a 0 as integer. D'acord? I ara començarem amb el bucle while. Falta l'end while i la condició, que jo el que vull és que mentre el comptador del vector sigui menor que 10. D'acord? Llavors fem... Ara sí, podem fer un copiar i pegar per no... Els rangs els mateixos que vaig fer a l'altre, els copiem, els enganxem, amb el randomize, d'acord? Canviarem el nom, de... El càlcul és el mateix i l'únic que hem de fer és fer que el comptador es vagi incrementant, perquè si no el que faríem seria un bucle infinit, perquè el comptador seria 0, com que mai s'incrementa. Això és una caixeta de codi, d'acord? Que com és una funció, retorna un vector, que se li ha d'indicar amb la instrucció retorn. D'acord? Aquí. Return i retornem el vector. D'acord? Podem retornar ints, strings, etc. D'acord? Llavors, aquí diem que creem un vector de 9, d'acord? I de tipus sencer. I un comptador que és 0. Llavors li diem, comptador és menor que 10? Sí, perquè el comptador és 0. Llavors entra en el bucle, farà el randomize, entrarà aquí i dirà 0, farà el càlcul, omplem el vector a la posició 0, d'acord? Anem de dalt a baix, vector és igual a 0 més 1, llavors comptador és 1, bucle, tornem un altre cop aquí, randomize, pregunta, 1 és menor que 10? Sí, doncs un altre cop tornarà, d'acord? I això és un 9. Això és un 9, d'acord? Perquè si
1, 2, 2 és menor que 9, sí. 8, 8 és menor que 9. No, és 10, ja ho feia bé, és 10. Farà 9, 9, 10, 10 és menor que 10? No, i ja sortirà i retornarà, d'acord? Que a vegades va molt bé això, anar pensant i anar substituint la variable amb el valor, d'acord? Això anirà fent voltes i voltes i voltes, d'acord? Llavors això tenim una caixeta que el que fa és crear el vector, en comptes de tindre a la caixa gran del main, d'acord? Ho tenim a fora. Llavors, ara fem una altra funció, perdó, en comptes d'una funció un subprograma, que el que farà és mostrar els valors d'un vector, d'acord? Llavors, els subprogrames, els processos són sub amb el nom, mostrar vector i en sub. Llavors, què faltaria aquí? Doncs li posarem un paràmetre, d'acord? Aquesta funció no té paràmetres. Li podem posar paràmetres si volem, però jo he decidit de no posar-li. I ara faig un procediment amb paràmetres. El paràmetre serà de tipus vector, perdó. I aquí posaré paràmetre vector, d'acord? Si us en recordeu, en el primer exemple teníem el paràmetre del main, que és un... Ja sabem el que és ara el main, no? Què és el main? El main és un procés. Un procediment, d'acord? I és el primer que es crida. Aquí tenia uns paràmetres en el primer exemple que vam fer, i aquí he fet un altre subprograma amb uns paràmetres que el cridarem nosaltres en el main, que és el primer que es crida quan executem un programa, d'acord? I llavors el que farem és recórrer el vector. Llavors, fem un comptador i aquest cop farem un do loop until comptador vector sigui igual a 10. I el que fem és mostrar. I per mostrar utilitzo la mateixa sintaxis, el console.line, l'únic que tindrem que fer és canviar els valors. Paràmetre vector. Sí, no? Paràmetre vector del comptador vector i el writeLine que està aquí, d'acord? Això ho farem una mica més maco. I aquí posaré comptador vector. Per posició del comptador vector més 1. Això perquè quedi una mica més maco, d'acord? I aquí fem el sumatori, com a l'altre lloc del comptador. Llavors fem un altre cop, aviam que no m'hagi equivocat. 0, mostrem el 0. 1 és igual a 10.
No. 2, 1, 2, 3, 2, 3, 4, aquí 5, 6, 7, 8, 9, 10 i surt, val, sí. Val. Llavors el subprograma no té un as, d'acord? I no té un retorn, no retorna. El que farà és mostrar el valor per pantalla i ja està, d'acord? Llavors ara que ens quedaria fer la crida de les funcions, d'acord? Llavors diem que això és igual a crear vector. Ja ens ajuda una mica per no tindre que escriure tant. Val? Per què? Crear vector ens crearà un vector i el retornarà. El retorna, ens el quedem i ara el que fem és visualitzar. Que la funció de visualitzar és mostrar vector. Mostrar vector i com a paràmetre el vector. D'acord? I amb això ja tindríem el codi d'omplir amb la funció, que és aquesta d'aquí, d'acord? És la caixeta. Tenim la caixa gran, que és la més important, la main, la que comença el nostre codi, amb comentaris, val? I unes inicialitzacions i crides, d'acord? Llavors anem damunt a baix, d'acord? Farà això, crearà aquest vector, crearà aquesta constant, aquesta altra constant i cridarà crear vector. Llavors saltarà a crear vector i un altre cop de dalt a baix. Farà això, farà aquesta línia, farà el bucle, acabarà de fer el bucle, anirà aquí, farà el return i tornarà aquí. Li passarà el valor i saltarà a la línia de sota. La línia de sota cridarà a mostrar vector i li passarà el vector. Aquí recollirà el vector, crearà la variable, li posarà 0 i farà un altre cop, un altre bucle i anirà mostrant els valors, d'acord? Comptador més 1 és perquè com això és 0, més 1, posició 1, posició 2. En comptes que posi posició 0, que queda una mica lleig, ja està. No he fet res de l'altre món, d'acord? I ara executaré i veurem com queda, d'acord? Guardem i executem i ara us ensenyaré com ha quedat tot. Abans de mostrar-vos el resultat, havia fet malament el càlcul del que és major menys menor, menys a més el menor. Llavors, clar, major és 600, menor és menys 600, i 600 menys 600 són 1.200 més l'1, 1.201. Aquest valor el tenia malament i a l'anterior classe ho vaig calcular malament. Llavors, clar, abans d'ensenyar-vos el resultat volia aclarir aquest càlcul que l'havia posat malament tant a l'anterior classe com a l'actual. Llavors, en comptes de 601 és 1.201, d'acord? I un cop dit això, si us ensenyo el resultat, que seria... Un segon. I això ho faig més gran. Seria una cosa així. Posició 2, 3, 4, 5, 6 i els valors que de forma autonumèrica, de forma aleatòria, disculpeu, ha agafat. I el que jo us recomano que feu és que aquí a sota surti
aquest és parell, aquest és imparell, d'acord? Amb l'altre vector que hi havia, d'acord? També fent funcions i procediments. Llavors, en el pròxim episodi mirarem el terme estàtic i farem un exemple amb el significat d'estàtic i una variable, d'acord? I per aquest tema ho mirarem una mica més de teoria i l'exemple segurament serà una mica senzill perquè és una mica complex el terme, d'acord? Doncs fins aquí el vídeo de la classe. Espero que ho hagueu dit com sempre i com sempre doncs gràcies per haver visualitzat el vídeo, que l'hagueu gaudit i que tingueu un bon dia, una bona tarda o una bona nit. Adeu!